Jordi desconfinem llibres i discos. En este temps de pandèmia estem en una mena d'arrest domiciliari. No podem anar a concerts en directe, ni a sales, ni a festivals. No hi ha fires de llibres a les places dels pobles i de les ciutats. Però, en canvi, les nostres vides covidianes estan farcides de músiques i lletres. És la cultura la que ens està salvant. Hi ha centenars de propostes en aquest gran auditori global en línia. Però el futur és incert i hauríem de donar suport als nostres autors, compositores, a les nostres llibreries, editorials, músics, i ho hem de fer pagant, consumint, comprant llibres, consumint música, perquè la cultura ha de ser accessible, no debades, ara per Sant Jordi i durant tots els dies que vindran.